Inca també ha estat una ciutat de calçat, passaves pels carrers i senties les màquines de repuntar i els martells de topar. En aquell moment tothom estava tan així, les coses agotades i que tothom demanava i tothom dic, hem d'ajudar de qualque manera. Inca Repunta va ser un voler ajudar, un voler col·laborar de la societat inquera. Estem tancats a casa nostra i necessitam fer alguna cosa per millorar aquesta situació. Jo vaig entendre que de la mateixa necessitat que nosaltres com a infermeres tenim la necessitat d'oferir cuidar-nos, oferir cures als nostres pacients, ells tenien de qualque manera la necessitat de cuidar-nos a nosaltres. Hi havia moltes persones o senyores que repuntaven que ja no tenim per la crisi que hi ha hagut descalçat, sobretot a Inca, que era la ciutat descalçat, que no hem pogut tornar a repuntar i la veritat que sí, que ha estat un al·licient és poder repuntar mascaretes i tornar a recordar el que era a repuntar una sabata. És un orgull d'Inca que aquestes dones hagin pogut, potser en els servicis de la pandèmia, fer mascaretes. La meva experiència dins el món del calçat, de tota la vida. Jo anava a escola i ja deia que volia ser sabatera. I en aquest carrer hi havia unes dues germanes que ensenyaven a fer sabates, ensenyaven a persones a cosir, i jo hi vaig anar. Hi vaig anar 2 anys, m'ensenyaren a fer tot el corte, de lo primer a lo darrer, i llavors vaig fer feina, me compraren aquesta màquina quan vaig venir aquí, a fer feina aquí, que ja en sabia, i vaig fer més un any de feina aquí, i llavors me van venir a cercar per anar a Can Llorenç Fluixà. A Can Fluixà començaren a llevar gent, també vaig fer feina a casa nostra en sabates, però, clar, dos nens petits que anaven a escola, la predina, la sogra, i llavors en Pedro se va posar malalt i ja acabàrem el negoci. Ara me dedico a caçar papallones. Aquesta màquina fa molts anys que no l'utilitzava, devia fer 10 o 15 anys que no l'emprava, o sigui que fins que me va dir lo de les mascarilles ho vaig veure damunt el mòbil i me vaig apuntar. En realitat, quan va començar tota la pandèmia, el confinament i tal, ens va venir tot una mica tot de sobte, no molt ràpid, i ens vam trobar que, tots sabeu, que ens faltaven equips de protecció, no n'hi havia abastament per poder cobrir totes les necessitats que se generaven en aquell moment. Dins d'aquest context va contactar qualcú de l'Ajuntament, va contactar la nostra gerent, Anna Soler, i sé que li va oferir, diguéssim, un poquet l'ajuda que la comarca i el poble oferia per poder fer alguna cosa, per poder fer alguna cosa i poder-nos ajudar. De quina manera ens podien ajudar i que oferien confeccionar mascaretes si feia falta. En el principi ens va parèixer tot una mica estrany, confeccionar mascaretes, però han d'estar homologades, han de ser unes mascaretes correctes i tal. Estem xerrant d'això, de març de 2020, no sabíem massa bé com anaven les coses, estàvem molt despistats, estàvem confinats a casa i la gent volia col·laborar, i volia col·laborar de qualque manera amb aquella situació que teníem. Vam mirar de quina manera, quins teixits i quins materials eren els adequats per poder fer mascaretes que fossin realment útils, que ens fessin la barrera que havien de fer, la protecció que havien de fer, però a poc vam anar veient que ens anava recomanant
de fonts fiables, com s'anava recomanant un teixit en concret, que era un teixit que fa emplear esterilització, el servei d'esterilització d'aquí a l'hospital. Per fer les mascaretes és vera que l'hospital ens donava la tela, però necessitàvem fil ferro per adaptar-les en el nas i necessitàvem elàstics o alguna cosa per aguantar-les. Van acabar les existències d'elàstic de tota la comarca del Reguer i van ser molta gent que m'ho va regalar, gent que tenia fàbrica, gent que s'havia dedicat i tenia magatzem plen d'elàstics que m'ho van regalar. Nosaltres vam decidir, des de l'àrea de participació, fer un cartell i anunciar-ho per xarxes municipals i vàrem començar a rebre multitud perquè era contacte via WhatsApp, multitud de WhatsApps que no donàvem abast a contestar, de gent que s'oferia per col·laborar. Pues ma mare ja era repuntadora i a través d'ella pues, vaig conèixer el món del calçat, m'agradava repuntar i me vaig apuntar pues, amb una senyora a aprendre a repuntar. I després pues, ja vaig començar a fer feina a una fàbrica. Primer vaig començar per una fàbrica de càmper i després la meva darrera feina va ser a Llorges. Fa 16 anys que vaig deixar el món del calçat i tenia la meva màquina a casa nostra i ara pues, la vaig tornar a agafar pues, per repuntar les mascarilles. Me vaig enterar perquè hi havia per la pàgina de l'Ajuntament i me vaig posar en contacte amb ells a través del WhatsApp i ja després na Simona pues, ja mos va apuntar a un WhatsApp en grup fins que ella ja mos va dir com ho havien de fer. La meva relació en el món del calçat ve de nina, des que vaig néixer. Mon pare era patronista, com jo, i ma mare era repuntadora. De llavors, des que tenia 18 anys, vaig fer feina a Ferruig fins als 45. En 45, l'empresa va tancar, se va desplaçar a Madrid i jo vaig passar en el paro. Però al cap d'uns mesos me varen cridar de càmper i me varen dir que necessitaven un tècnic i si volia començar. I pues sí, i de llavors 7 anys duc de moment. El procés de confeccionar les mascaretes i tal, des d'un principi me va recordar moltíssim com se treballa a una fàbrica de calçat. Repartir porta a porta el material per fer la feina. És una feina en cadena, tu rets el material, en principi se passa pel teat, allà se tallen les peces, després de les peces se passen en el costurero, en aquest cas el costurero era jo, i passen al costurero i ja se confecciona la mascareta o la sabata i se van ensamblant els materials que han rebut. La feina consistia, una, en coordinar totes les demandes de gent que volia col·laborar, que no donàvem abast perquè no teníem material suficient. També no estaven obertes les tendes, tampoc podíem anar a comprar el material que ens fan falta per fer les mascaretes. Hem de pensar les bosses en aquella dona com una va demanar d'Olga. Ah, sí, perquè... I en tot això, ells feien unes bosses i a dins cada bossa posaven 3 papers, 3 fulles grosses. D'aquestes poden confeccionar tantes mascaretes. Ens proporcionaven els metres d'elàstic corresponent perquè nosaltres poguéssim fer aquest número de mascaretes i al mateix temps també els ferros. Així que cada un de nosaltres 3 que repartíem teníem un poc el contacte amb la persona. Y recuerdo pues era las rutas que hacíamos preparando los pedidos y luego buscando todas las calles de la cantidad de gente que participó haciendo mascarillas y dando material. O sea, para mí eso fue el recuerdo bonito que tengo, es pues toda esa gente que quiso aportar y ayudar
y luego pues ir a sus casas a llevarles estas cosas y lo agradecidos que eran con nosotros. Sí, la verdad es que fueron unos días muy moviditos y bueno, i la gent mos va rebre amb els braços oberts, mos donava per anar, mos donaven també nin dibuixos perquè li duguéssim a l'hospital, en els infermers, en els metges, i la veritat és que estava molt bé. Van ser un dia molt intensos, però que ho recordam, jo crec que mos ha fet petjar de tots i està, no sé, ha quedat dins nosaltres ja això. Estàvem tot el dia en el carrer, amb els cotxes repartint i contactant amb molta gent. Sí que és vera que prenien totes les mesures que podíem prendre també per a aquestes persones. Nosaltres el que volíem és que aquestes persones tampoc se posessin en risc, així que intentàvem t'avisi i te penys la bossa a l'entrada i era un poc així. Aquí te deis les bosses, te deis de la teva veïnada. Pensa que vendré la setmana que ve a cercar-les. Gràcies. Me tocaven, me donaven la bossa. Les mascarilles, sí. I jo ja tenia la taula del menjador preparada, tenia la tela ben allargadeta, prenia les medides, les teava d'elàstics, i llavors venia aquí i les anava fent de poc a poc. Pot ser que vaig fer entre 200 i 300 mascarilles, segur. Després, quan les entregava a l'hospital, feia fotos a les infermeres que les rebien i els mos enviava. Mira, han rebut les vostres mascaretes, vos donen les gràcies. Era una manera de veure molt les cares i de que, sobretot, elles vessin l'ús que li estaven donant en aquesta cosa que elles fabricaven, no? Algo que no se pensava mai que pogués tenir tanta utilitat. Sí que tenia un por d'anar pel carrer, sí que tenia un por d'anar a cases de gent, sí que tenia un por d'anar a l'hospital. Clar, l'hospital era com... estava buit, jo pareixia que no... I anar allà pues, te feia respecte. Arribar a casa i ficar-me a la dutxa i com que, no sé, pareixia que l'aigua calenta era com... i te dutxaves d'arribar abajo tots els dies i cada vegada que sorties amb aigua que sorties tota vermella, no? Però bé, tot va anar bé i bueno, i seguim en la lluita. Les mascarilles, en principi, eren bones de repuntar, no tenien problema. Això és igual que cosir una bubutxa, com aquell qui diu. Mos vàrem passar un vídeo de com havien de montar la mascareta. Cortaréis un trozo de papel de este que os he enseñado, un rectángulo de aproximadamente, yo las medidas que os paso creo que son las, vamos, que parece que son las correctas, pero si es un poco más grande tampoco pasa nada. Yo he calculado unes instruccions que era un vídeo que que vam fer nosaltres, explicant-los com havien de ser les mascaretes, com havia de ser l'elàstic, quina longitud havia de tenir l'elàstic. L'hospital ens va donar una mascareta de mostra i vaig dir, bueno, pues jo més o menys sé fer el patró i en el simulador jo te gravaré i farem un vídeo. Aquest vídeo hi havia una lota, que no en Cati, que ens explicava com que de cada fulla podien sortir una sèrie de mascaretes, tot tenia un patró adaptat per a aquestes fulles que ens proporcionava l'Hospital d'Inca. ¿Lo veis? Y volvéis a hacer un pespunte por aquí. Me telefonaven de per la Pobla i amigues meves de per el Cudí que m'havien... que t'has fet influencer? I jo, unes riades que me moria. Mira, per exemple, aquestes són les mascaretes que ens varen fer des de les repuntadores que estàvem comentant. Les varen fer exactament igual que una mascareta quirúrgica que se replega. Això era el patró per tallar les mascaretes i això ho posaven damunt les teles
i m'on havien de sortir de 8. Després aquí hi havia la marca de on havien de doblegar les mascaretes, les ratxetes amb els puntets de on havien de marcar per fer els doblets, i aquí el que havien de doblegar per posar el ferret de damunt el nas. Després marcàvem amb un llapis on havien d'anar els pliegues. Això era després quan repuntàvem i anàvem plegant, i això era el final de la mascareta, com quedava la mascareta feta i acabada. Claro, quan ens arribaven aquestes mascaretes, aquest és el teixit que comentàvem, que ens ha donat servei d'esterilització, pues les posàvem un poquet de veu i els enviàvem a esterilitzar. No eren, diguéssim, homologades, amb la qual nosaltres, per personal sanitari, no els hi podíem donar, però sí que els hi podíem emplear per tantes i tantes persones que necessitaven protegir-se també, no? Gràcies a aquestes primeres col·laboracions va sortir una espècie d'interès de cara per part de moltes empreses de la comarca, de Mallorca en general també, d'Inca, per ajudar el personal sanitari a donar-nos, a fer-nos sentir bé, no? Empreses com, per exemple, Camper, que és una empresa d'aquí d'Inca de tota la vida, de sabates, ens va fer una donació de molts d'aparells de sabates. A part d'aquesta donació de sabates, que va ser una donació bastant important, hi ha un altre tema que se van posar d'acord un grup de gent que treballava, que tenien una impressora 3D a casa, o la seva empresa tenia una impressora 3D, i podien imprimir, diguéssim, una espècie de diademes que servien per posar-nos les pantalles de protecció. Ho van posar a imprimir visseres i no diàriament, però cada 2 o 3 dies passaven a replegar aquesta peça que havien aconseguit fer en l'impressora 3D de Camper per després acabar de fer tot, diguéssim, s'acabat de la vissera per poder entregar a hospitals i infermers. Crec que va ser espectacular la resposta de la gent front a una situació que ens va desbordar tot. El fet que molta gent, sobretot gent que feia molt de temps que no empleava les seves màquines de cosir o que no feia alguna cosa realment on se sentia útil, no?, amb aquestes màquines de cosir, el fet que aquesta gent trobés una manera de sentir-se útil o fer alguna cosa super d'utilitat, confeccionant mascaretes per nosaltres, per nosaltres era super emotiu. Estava contenta de poder, me sentia així contenta de poder ajudar a gent que necessitava ajuda en aquell moment. Perquè te fa sentir molt bé, molt útil, part de la comunitat i part d'Inca, que al final és el nostre poble. Va recordar que quan me la compraren, que aquí dic, ja no fas tanta via com antes, però encara va bé. Record que mentre cosia les mascaretes, recordava quan era nina que ma mare les cosia i que jo estava allà asseguda de vora ella ajudant-la una cadireta baixeta, era nina i ja... I ara tenim aquests fils, i ara tenim aquests cats, i ara... Pues sí, me'n recordava, era com a flashes de quan era nina i l'ajudava ella a repuntar. Pensava en la gent que, amb aquelles manetes d'aquelles dones fent les mascaretes a casa seva, sense saber on arribaven. Tot això era per caure les llàgrimes a nosaltres, i tot l'equip, totes les infermeres que ho rebien no donaven crèdit. No he tingut ocasió de conèixer-la, s'ha passat el temps i ens ha passat una segona anada per damunt, que no ens esperàvem, i no he tingut temps de conèixer-les, però m'encantaria posar-los cara. Pues sí, m'agradaria per veure, no sé, tenir un poc que mos contàs com ho varen viure o l'experiència que varen tenir. Hola! Hola! Bon dia! Bon dia! Hola, bon dia. Hola, Simona. Com va? Mira, el present de Victòria. La Victòria era la que jo li duia les mascaretes allà. Hola. Con el coche, con el coche rojo. Carregada de casa. Carregada. I deixàvem allà
les mascaretes i les bates que vosaltres cosíeu. És que tenia tantes ganes de conèixer-vos perquè has fet el que vos deia, no? De posar-vos cara. I sobretot perquè la Simona també m'ha dit la quantitat de gent que estava implicada i vosaltres sou una representació de lo que éreu. Mínima. És una pena que no vos puguem ni tan sols abraçar-nos ni donar-nos una besada ni res amb aquesta època que estem visquent, però jo crec que potser podríem intentar llevar-nos la mascareta i mos veiem les cares, perquè... Mos veiem perquè mos coneixem. Serem un poc més. A partir d'ara ja sabem qui som, si mos veiem mos saludam, per Inca o per on sigui, i bueno, mos queda pendent un sopar. He rebut més carinyo i més satisfacció de que jo he donat fent una mascareta. Les tornaria a fer, si fa falta, sense gent de pena ni una mica. Mai mos havíem plantejat en la vida que qualcú fos capaç de cuidar-nos. Era, super emocionant. Va ser molt guapo veure com molta gent li treia la pols a les màquines i els tornava a posar en funcionament. Màquines que inclús pensaven que ja no podien funcionar, estaven perfectes i van fer molta feina aquells dies. I potser encara en fan.